Hola, bona tarda. Hola, què tal, Imma? Què tal? Com portem aquests dies plujosos? Quina setmana, eh? Esperem una estoneta més i ens hi posem, eh? Vinga, doncs bona tarda a tothom. Soc la Laura Torra, per qui no em conegui. Hi ha gent que he anat veient que sí que ens coneixem, d'altres que no us conec de res. I quan l'Imma Pallarès, la coordinadora de projectes i d'inserció laboral d'Empans, em va fer aquesta proposta, m'hi vaig sumar sense pensar-m'hi. Em sembla genial aquesta iniciativa de fer aquestes píndoles formatives online amb l'objectiu de millorar el benestar físic i emocional de les persones. I molts de vosaltres igual us demaneu qui sóc jo, no? Doncs pues va, em faig una petita presentació de qui sóc per qui no sapigueu a què em dedico, què faig i tot plegat. Doncs d'expedient acadèmic sóc economista, però fa 2 anys enrere, just, jo crec que devia ser ara més o menys el mes d'abril, sí, ja els fa ara, vaig fer un reset com el que estem fent ara, bueno, poder com el que estem fent ara no, eh? Perquè aquest potser és una mica massa llarg. L'accelerada vida laboral que portava en aquell moment, sense limitacions d'horaris, ni gairebé temps per gaudir dels meus, em va fer parar de cop. I vaig respirar i qüestionar-me com volia que fos la meva vida a partir d'aquell moment. Un cop repensada, vaig fer un gir de 360 graus. I després de treballar sense fre durant un llarg període de temps com a controller de gestió d'una multinacional, vaig decidir que volia aprendre a despertar el meu pensament lateral o divergent, la part dreta del cervell, la creativa, diguéssim, i formar-me en màrqueting digital. La veritat és que estava tan desfasada dins d'aquest entorn, em vaig posar les piles i vaig decidir fer un postgrau en màrqueting digital i fer una entrada triomfal al meravellós món dels autònoms. Ara sóc docent en aquesta matèria, coordinadora i tutora del cicle formatiu de grau superior de màrqueting i publicitat de l'Escola Montserrat, així com amb altres centres d'ensenyament. I l'estat d'alerta em va enganxar en Pans Activa, justament, impartint als matins un curs de noves eines de comunicació. Ja fa un any que col·laboro amb en Pans i conjuntament intentem millorar les habilitats de les persones per desenvolupar coneixements, aptituds i actituds personal que els permetin donar respostes a les necessitats laborals i d'adaptació en aquest món, no? És una feina supergratificant, us ben asseguro. I avui faré públiques les meves gràcies a la Imma Pallarès i a l'Estel Margarit per aquesta magnífica oportunitat laboral que em vau donar en el seu moment. A part, tinc la meva pròpia agència de comunicació digital, juntament amb la meva sòcia, la Caral Gost, i un cop hi he explicat una mica la meva vida, som-hi. Quan l'Imma em va explicar això de les píndoles formatives online, em va venir al cap aquesta imatge. Aviam, deixeu-me compartir-la. Que la busco aquí, el meu mob. Aquesta, que veieu aquí en pantalla. Buscant vaig trobar aquestes pastilletes dolces. Crec que són com de pica-pica, no? Allò que anàvem a comprar quan érem petits, no? Com la vida. Són de pica-pica com la vida. Dolces, però amb pica-pica. Com la vida mateixa. O sigui que les he trobat adients pel tema que avui volem parlar. La crisi del coronavirus ens planteja una situació d'excepcionalitat. I la idea d'en Pans és regalar-vos píndoles que ajudin al benestar de les persones, no? Evidentment no són pastilletes màgiques que treguin el dolor o el malestar d'una manera ràpida, però sí que ens ajudaran a pensar i a repensar aquesta situació que estem vivint. Si us les dosifiqueu mitjanament bé, amb una ingesta continuada, us aniran calant i us ben asseguro que possiblement us podran ajudar. O sigui, pretenen ajudar-vos en el vostre benestar, a portar-vos calma, però sobretot fer-vos reflexionar. Vosaltres decidiu com us les administreu. I després d'aquesta prescripció mèdica de fireta, passem doncs a començar la sessió. Ara us canviaré les imatges de les pastilletes per la següent. Valents? I és que abans de començar, un cop feta la introducció, m'agradaria fer-vos dues observacions.
Vull compartir amb vosaltres que jo sempre he estat molt fan de la teoria de l'evolució de Darwin i concretament de la meravellosa frase de l'espècie que sobreviu no és la més forta ni la més intel·ligent, és la que millor s'adapta al canvi. Molts establiments segueixen amb les persianes baixades, moltes famílies amb ERTOs, però cal que reflexionem sobre tot això. Comencem a veure la llum al final del túnel. Aquesta pandèmia col·lectiva sembla gairebé que hagi parat el temps, inaudit, però ben cert. Però ara és el moment de posar en marxa totes les eines necessàries per a preparar la nova realitat, la que ens espera després de post-Covid-19. I que, sobretot, no ens agafi desprevinguts, no? Que ningú pugui dir que no hem tingut temps de preparar-nos. És com qui prepara un nou any, no? Amb moltes ganes, amb nous propòsits i, evidentment, amb noves estimacions econòmiques. Com veieu, de tant en tant em surt el remelasso aquest de la vessant econòmica financera. Vaja, iniciem un nou any i una nova dècada a meitats de maig del 2020. I fins al 13 de març va ser com un superressupor del 2019, què us sembla? Ironia, però és així. I deixeu-me afegir, creuem dits perquè la sortida sigui a meitats de maig. Com bé ha dit el meu amic Enric Bassardes aquest matí, que ha deixat el llistó superalt, cal que el futur el mirem a llarg termini. I el segon comentari que vull fer-vos partícips és que cal que cultivem la resiliència. I què és la resiliència? A part d'una paraula molt rara i complicada, la resiliència és la capacitat de les persones per tal d'afrontar les circumstàncies adverses. I és que cal mantenir-nos centrats en tot el que és important per a nosaltres, la salut, la família, els nostres negocis, la comunitat, no pas les urgències o les ansietats que ens genera aquesta situació, emocions natives que n'hi ha, evidentment que hi són, però cal que cultivem hàbits i rutines positives, empàtiques i sostingudes en un pensament crític. Ara sí que sí, un cop dit això, anem endinsant-nos en el màrqueting del benestar. I com ja sabeu, el món del màrqueting està ple d'anglicismes. Doncs us presento el wellness. Aquest concepte neix del 2016 de la mà del JFK a Espanya, una consultora que elabora estudis de mercat i d'experiència d'usuari. Però anem per parts. Situem-nos. Què és el benestar? És un concepte subjectiu, no? Però es podria definir com un estat, ho tinc apuntat, com un estat on els individus tenim la capacitat i la possibilitat de dur a terme una vida de la qual tenim motius per valorar-la. Entendre la vida d'una forma natural, activa i feliç. Salut no és no tenir una malaltia, és estar sa, fort i sentir-se bé amb un mateix. I deixeu-me ensenyar-vos una foto del meu benestar. Aviam... Passem amb aquesta. Sempre m'ha agradat associar conceptes amb imatges. Una foto del nostre darrer viatge en família a Canadà. Deleitant-nos mirant una cascada mentre veus l'arc de Sant Martí. Un regal de la natura combinat amb el millor regal que podem construir. Una família, la que esculls. Ara li toca el torn del màrqueting. Què és el màrqueting? És una eina secreta que ajuda a millorar els resultats de les empreses. I el màrqueting és l'art d'explorar, de crear, d'entregar valor per satisfer les necessitats d'un mercat objectiu. I què fa el màrqueting? Identifica necessitats i desitjos no realitzats. També mesura, quantifica la grandesa del mercat identificat i els guanys potencials que es poden tenir. I ara passem a posar els dos ingredients de la coctelera i parlem del wellness. Doncs implica que tant el cos com el cap dels consumidors s'alineen amb les marques per tal de construir un nou entorn de valors i beneficis útils per tal de generar millors experiències on es combina la salut i el plaer i així fer néixer el nou benestar. Mireu, us plantejo un repte a tots els connectats. Podeu expressar amb una foto per l'Histories amb què associeu el benestar o, si és molt complicat, expresseu amb una frase comentant aquí al live que és per vosaltres, us hi apunteu. Jo crec que pot ser guai, no? Si fem una cosa així, us hi atreviu? Recordeu citar Fundació en Pans, per això si pengeu alguna foto. I vinga, continuem. Què passava fins ara al mercat? La fusió del benestar i la salut estava creant consumidors motivats per millorar la seva salut, per gaudir de la vida, sempre amb equilibri i alimentant-se d'una manera més saludable. I d'altra banda, l'acceleració amb la que estàvem immersos, què ens produïa? Doncs consumidors més motivats, però alhora tensionats. Per tal, necessitàvem més eficiència, vitalitat i energia. Tenim a la nostra disposició quatre drivers.
Perdoneu de nou amb l'anglicisme, però diguem-li fil conductor, doncs. Que impulsen el consumidor a escollir i on les marques poden centrar els pilars amb les seves noves estratègies d'innovació. Un pilar és la seguretat, l'altre és el benestar, l'altre és l'agraïment i l'altre és la llibertat. I mireu, us diré amb què associo personalment aquests drivers. En el meu període de confinament, fàcil, la seguretat a dia d'avui l'associo a casa, al meu espai confinat. El benestar, amb una abraçada de més de 6 segons com a mínim amb els meus. És que aquelles curtes, és com que, si no són intenses, són com fluixotes, no? És aquella soft que dius, ui, no em sembla prou. També l'associo al raconet de casa per mi, per rumiar, que és un trosset de la nostra sala d'estar. I l'agraïment té una hora, no és un concepte, per mi és una hora, que són les 8 del vespre. El reconeixement públic i emotiu a tots els professionals sanitaris per la gran tasca que estan fent. I que se'm posen els pèls de punta només pensar-hi, cada cop que surto aquí fora del balcó i són les 8 i sents els teus dos veïns i és un moment de tanta fusió que m'encanta. La llibertat, sota el meu concepte, ara mateix és sortir a respirar al balcó i que em toqui el sol. Vaja, aquesta setmana poc lliure m'he sentit. O estirar-me a l'herba del jardí, com quan era una nena. O ballar sota la pluja, també, com ho he fet, perquè ho vaig fer-ho diumenge. Connectar amb el silenci. Totes elles són sensacions que fan sentir-me viva. Abans hem exposat 4 drivers que impulsaven el consumidor a escollir. I ara, per tal de construir aquest nou equilibri post-Covid-2019, cal centrar-nos en 3 nous eixos. Els canvis de comportament del consumidor, el canvi global de valors i com connectarem amb les preocupacions de les persones. Clar, són molt diferents, però si anem analitzant els canvis de comportament del consumidor, en direm uns quants, no tots, perquè n'hi ha moltíssims, però, per exemple, jo crec que cada vegada tenim més consciència que mai dels productes que consumim i de la freqüència amb la que ho fem. Ostres, l'altre dia tenia una conversa amb una companya meva, amb la Núria Cabrera, i parlàvem d'això, dic, hosti, soc superaddicta a la xocolata. I n'he sigut conscient ara, perquè és allò que dius, gastem 3 rajoles a la setmana. Però clar, és això, tinc la consciència ara, no sabia el que gastava abans. No tenia ni idea. La nova vida indoor també ens ha fet consumir molt més les plataformes de televisió i la música en streaming. Aquí a casa nostra anem a tope. La wifi l'estem exprimint com una mala cosa. Les rutines de l'equilibri de cos i de ment. Tenim major pràctica de ioga, de pilates o d'exercici físic en general. I llavors tenim les connexions socials, així com el teletreball i la formació, que les hem reinventat a través del Zoom o a través del Meet o d'aquestes aplicacions, no? També les vendes de productes d'alimentació online es tripliquen, prioritzant l'instint de supervivència per sobre del lifestyle, vale? Que fins ara era el nostre número 1. El moviment activista de Jo em quedo a casa i ens estem tornant, per sobre de tot, més sostenibles que mai. Aquestes en són algunes d'elles, però evidentment hi ha moltíssimes més. El segon eix d'estudi seria un canvi global de valors. Senyors, si sigueu conscients, som fabricants de futur. A les meves classes de l'Escola Montserrat no m'encanso de dir-ho als meus alumnes. Sou desenvolupadors de futur. Motiveu-se. Que teniu un càrrec molt i molt important, a part del de pagar-nos les jubilacions. Però bueno, ai, tant de bo en tinguéssim, però això ja no es veu tan clar. Avui ho deia l'Enric Bastardes aquest matí. Repensem-nos. És una oportunitat, oi? Avui som més conscients que mai. Tots al mateix temps, que això també és una cosa curiosa, som més conscients de les nostres fragilitats i també de les nostres fortaleses. Senyors, és que vivim una revolució emocional. Ara només falta que Guilly Milkeway arribi i faci un nou tema tan potent com el de la revolució sexual. Ara més que mai, els adults hem estat atents a les emocions dels més petits. I de retruc, mai com ara les emocions havien estat tan presents en el dia a dia de la gent. Com més connectats estem amb les nostres emocions, més conscients som també de la nostra vulnerabilitat. I més empàtics podem ser amb les emocions dels altres. I màrqueting, senyors, màrqueting és empatia. Estic aparant les grans campanyes que es poden idear durant aquest confinament. Molt aviat en veurem els resultats, però ja friso, de debò. Viure confinats, privats del vertigen de la vida moderna, ens farà estar més connectats amb nosaltres mateixos i, per tant, més conscients de la nostra vulnerabilitat.
I ara, deixeu-me fer una batalleta de preguntes. L'amenaça del coronavirus ens farà més conscients de la nostra petitesa? Aquesta crisi planetària serà una cura d'humilitat? Els que vivim confinats en cases còmodes i ben abastides, serem més conscients del nostre privilegi? Ens farà més empàtics amb els qui pateixen als hospitals, malalts i personal sanitari? O amb els milions de persones que no poden ni confinar-se? Si vivim tancats, estarem més connectats amb el sentiment de soledat i amb el d'inclusió social? Probablement ningú no té la resposta. Però és en aquestes preguntes on hi ha la clau del nostre futur com a espècie. Si tinguéssim Darwin viu, li podríem preguntar, però no és el cas. I com a tercer eix, ens preguntem com connectarem amb les preocupacions de les persones. Ei, us recordo que, si us plau, que m'ajudeu, perquè ahir em vaig enrotllar com una persiana amb una formació i vaig acabar, crec que va ser mitja hora de retard. Avui, clar, ho he fet una mica més comprimidet i, clar, pensava que la gent participaria dient que és per vosaltres el benestar. O amb una foto o expliqueu-ho aquí en live, va, ajudeu-me una mica. Ens havíem quedat amb això, amb el tercer eix a treballar. Ens preguntem com connectarem amb les preocupacions de les persones. I aquí només hi ha una única i exclusiva resposta. Amb empatia, senyors, que és l'emoció social. La peça clau per consolidar les relacions amb els altres. I és que a nivell de màrqueting hi ha molts cantamanyanes en escena, però només arribaran a fer un tuix emocional amb les seves noves campanyes si tenim empatia. És el moment d'aprendre, de despertar-se, de depurar-se, de transformar-se i sobretot de canvi. El coronavirus ha arribat per depurar el que portàvem dintre. Per tant, és com un programa detox, no? D'aquests que estan tan de moda, però un programa detox en pura essència. I jo tenia preparada fins aquí, benestar. Ara em diu la Emma de Maica que benestar és igual a salut més fortalesa emocional. Gràcies, Emma. Aviam si hi ha algú altre que s'ha pronunciat, aniré llegint, aviam si... Enrere, molt malament, eh? La Sandy Fer ha ficat sol un cafè, gossos, família i amics. Ole. Aviam, què més, Xavi, què tal? Aviam... Ah, Sun, m'he descuidat de tu. Perquè he saludat a l'Imma i he saludat a l'Estel i amb tu m'he descuidat. Un petó ben gros. Et trobo a faltar. Aviam... Aquí saludar... O sigui que només l'Emma s'ha pronunciat amb el que és el benestar per ella. Algú altre es vol mullar? Què creieu que pot ser el benestar? Ara me n'he adonat que comptava que el benestar és el que tinc a casa. Correcte, Marta, estic totalment d'acord amb vosaltres. El benestar és saber valorar la vida que portem cadascú, no? I trobar-li aquest punt. I també és això, no? Que a vegades associem el benestar, que ho deia a l'inici, no? A el que és la salut. I tenir salut no és no estar malalt, que això és el més gros, no? Jo penso, les petites coses, ens diu la Sandy Fer, són les petites coses fan el benestar, coses que et fan somriure, correcte. El Jofre Serra, hola Jofre, sentir-te bé en un mateix. Estar bé amb tu mateixa, correcte, família, casa, consciència. Evidentment, cadascú l'interpreta a la seva manera. I jo penso que és això, us deixaré aquesta pregunta, no sé si me la deixaran compartir o no, però... Aviam, respirar, riure, gaudir de companyia, tenir salut, feina, amics, estimar i ser estimat, correcte. I bueno, si algú altre s'hi va apuntant, podeu compartir també alguna imatge, alguna coseta d'aquestes que digueu que la sentiu vostra, que la feu, que l'entengueu com a benestar, que això seria xulo tenir-ho aquí i així d'aquesta manera doncs, podem compartir una mica el benestar aquest col·lectiu, no?, que tenim aquests dies o que l'estem com reaprenent de nou, no? I res, he fet una sessió més aviat curta, Imma, no sé si em renyaràs o no, l'he fet ara mateix de 20 minuts. Si algú s'anima a pujar més cosetes, les comento, si més no, he anat una mica rapideta amb tot aquest tema. Llavors, fins aquí arriba la meva sessió, hi ha dies, que és això que us deia, que sobrepasso, hi ha dies que em quedo més aviat curteta, com avui, i avui suposo que ho he volgut controlar tant que és això. Per això us deixo aquest repte llançat. I m'agradaria anar llegint els vostres pensaments a nivell del que és el benestar. I pensem que tenim aquesta gran oportunitat meravellosa per estar atents a nosaltres mateixos. Sobretot, gràcies per la vostra atenció i molta salut per tots. Vale? Una abraçada.